I tot a punt per començar el primer partit de la Lliga. Doncs aquesta setmana ja sí que comencem amb sèrio tot que és el campionat Lliga, en tot el futbol base, i també la setmana passada ja vam començar els sèniors. I recordem que en Victòria Berga per 2-3 a l'últim minut i amb 8 jugadors al camp. Bé, tot a punt per començar aquest partit d'infantils contra l'Avinyó. En aquest moment comença el partit. Christopher, Pol Rogent, darrerint, el Navàs avui a la banda dreta. Canviem de banda, a la banda de filmar, ja que doncs l'altra banda ens donava molt el sol de cara i hauria estat molt difícil poder portar unes imatges clares. Pelota per l'Avinyó, de moment, a del Navàs, pel refuig Pol Roger, el Martí, Francesc, és al mig, buscant, bé, ja, bé, ja l'Arnau, ja està recuperat, que ha passat una setmana bé, taconasso darrere, Martí avançant, l'Arnau lateral, té camp per córrer, extrem, espada, perd la pilota, l'Avinyó li pressiona, moja, moja pel Francesc, al mig, volia canviar pel Jordi, però ha tallat l'Avinyó. Ramon a darrere, contrapant el de l'Avinyó. Cames, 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 Eric, Eric s'anticipa. I el porter Marcel que agafa la pilota amb les mans. Amb curt, la banda dreta pel Deig. Talla l'Avinyó, jugada per la banda. Xuta, rebota la pilota al Moja, rebot, un altre cop i gol. Un xut ben col·locat i fort, a mitja alçada, que fa l'estirada del Marcel que no hi podia arribar. 0-1, el marcador, els primers minuts. Bé, ha caigut com un gerro d'aigua freda, podem dir, amb aquesta color que fa. El 0-1 al marcador. Bé, centrem per segona vegada des del cercle central, de rim pel Moja. Pel Jordi a la dreta, pel Francesc, el Moja, i talla l'Avinyó la pilota, torna a quedar sort, que s'ha traspolat, se li ha passat la pilota del peu esquerre al dret, trobant curt o llarg l'Eric. Pilota al mig del camp, per l'Avinyó. Christopher que corre, treu de banda, o Jordi al mig, talla l'Avinyó, cercle central. Talla l'Eric amb unes mans una mica involuntàries, però s'ha ajudat l'avantbraç o del braç. Vinga, falta perillosa sobre la porteria. 0-2 al marcador. I això els jugadors de Navàs no s'ho creuen. Se centra del mig del camp. Doncs que té més mala sort que dues arribades, que es ve són dos gols. Més experimentat a sobre el terreny de joc, recolen cap al porter. Arnau que pressiona. Ah, Francesc s'anticipa, Martí, mans! Mans! Àrbit, que no ha pitat. I que haguem sigut el públic que l'haguem volgut ajudar. Però no ha colat. No ha colat. I aquí jugada perillosa de l'Avinyó, centrant. Roger pujant pilota a la frontal, xut, fora, desviat. Sac de porteria. Treu l'Eric. Roger al mig del camp, rebella, i no la pot arribar. S'anticipa l'Avinyó, va pel mig, dins l'àrea, talla l'Eric. Corna. Treu el corna a l'Avinyó, aixeca la mà, primer pal, se li marxa el Marcel, pilota que es passeja per tota la línia i sortirà per la línia de fons. S'ha passejat la pilota per davant de la porteria, sense que ningú pogués fer res.
Eric, xutant bé. Vinga, pel Christopher, mig camp. S'anticipa la defensa. Endarrerint fins al porter. Pilota llarga al mig. A Martí, Francesc la talla. Falta, falta, Francesc, falta. Bé, falta sobre la porteria del Navàs. Jugador que queda sol davant del Marcel. Si acaba el jugador. Ha caigut sol el jugador. I pilota bombejada, Padell sobre la porteria, xuta, va Marcel arriba. Molt bé, ben atrapada la pilota. S'ha caigut el jugador tot sol davant de la pilota i davant de la porteria. Aquí ha tornat a perdonar l'Avinyó i ja el Navàs doncs ho aprofitarà. Jordi, un Jordis, a banda de Jordis dreta, endarrerint per l'Eric. Eric avançant, pilota, talla l'Avinyó, queda davant del frontal, Ramon allunyant pilota. Que la pot recuperar el Christopher, però no pot encarar. Banda, banda pel Navàs. Creu davant del Jordi. I fora de banda del Navàs ara. Treu l'Avinyó. Obrim fieles. Darrer en pilota. Moja, de cap, bé. Valent, rebella, no l'esperis, protegeix bé ara. Pol Deig. Va, Ramon, entri, entri. Talla el Ramon, clar, pilota se'n va a la banda. Recupera l'Eric, retalla. Pol Jordi, que li ve de cara, avançant, no pot atrapar el francès. Va Martí, va Francesc recuperant, amagant la pilota, Roger per darrere i passes forts, passes forts. Recuperant des de terra, el Moja, bé, vinga, ben recuperat, va sortim. Arnau que està sol, està sol, està sol, contra tres defenses. Torna a quedar la pilota a mitjos, rebota la pilota. Fan jugada per l'obra a la banda, talla el Martí. Moja, talla, banda. Vinga, passa la pilota entre mig dels dos, Ramon, va, va. Una passa endavant, Eric. Shooter, sort que rebota a l'esquena del Roger. Obren pel mig. El Navàs ben tancat ara. Però ens falta poder sortir. Pilota per l'Avinyó, dins l'àrea, la frontal, perill. Provador el xut, amaga, obre. Al mig, oh, molt bé Marcel, bona aturada del Marcel. Bona jugada també de l'Avinyó. Obrim per la banda, centrant i rematant. Banda pel Navàs. Pilota. Per la banda, centren, obrim cap a darrere, per sobre el travesser. S'ha de dir doncs, que l'Avinyó ha tingut més sort aquestes dues primeres jugades, els dos gols, que no pas l'encert que té ara. Treu l'Eric de servei de porteria, fins a mig camp. Roger buscant l'Arnau, va, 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 vinga. Ep! Ha sortit, rebotat l'Arnau. Bé, recupera ràpid i bé, una miqueta d'aigua i tornem-hi. Vinga, xupem, aprofitar aquest apropament cap a porteria. Des del cercle central, camp de l'Avinyó. Penjar la pilota a l'Eric. El primer pal, toca el porter, corna. Corna, corna. Vinga, podem rematar.
jugades, aixequem les mans. Segon pal, Jordi. Treu el jugador de l'Avinyó, és el segon pal. Atac, Marcel. Ell que allunya amb pilota, al mig del camp. Talla el Martí, pàdala, bé, llàstima el passe, que no mirem a ningú quan la passem. Malauradament no trobem ningú del Navàs per rebre. Juga l'Avinyó, que has vist tots els jugadors al cercle o al terreny del Navàs. Ai, Ramon, no caiguis aquí. Va, el jugador pel mig, no ens podem apartar. I pilota pel costat del pal. No ens podem apartar de davant de la pilota. Una gran jugada del jugador, però la defensa aquí. Ja ha perdut els papers. Ep. Hi ha hagut un xoc de sabates. Arvin no ha pitat res. Pilota llarga. Marcel, a terra. Pilota seva. Ai, Marcel, que xut. Vinga, ha arribat amb peus del francès. Vinga, no, ara de pitar no, ara no havia de pitar. Bé, no ha donat una llei de l'avantatge que demanàvem des d'aquí. També comprenem que a vegades el xulet va a la boca i es pita, i es xula. I talla ara la defensa, però no ha pogut passar per sobre. Vinga, Jordi, perd la pilota, o li pren l'Avinyó, contraatac, Ramon, cames, talla l'Eric, banda. Falten molta punta de velocitat. Lluitem per la banda, la pilota, i banda per l'Avinyó, diu l'àrbit. Ha de banda per Navàs. Ai, Ramon, francès. Compliquem massa les pilotes, compliquem, en lloc d'obrir, tanquem pilotes en llocs que hi ha massa massificació de jugadors. El primer partit de Lliga, n'hem fet 3 de pretemporada, 2 empats i una derrota. Pilota que arriba, el porter que ha demanat una gorra. Vinga, Rebella, Francesc, Rebella, Ramon, Francesc amaga, pilota, per la banda, fora. Treu l'Avinyó. Ramon, Francesc. Vinga, pilota a terra. Rebella. Hem de treure la pilota, no ens podem girar amb la pilota. Jordi, Ramon, ha de bé. Va, aquesta pilota. Vinga, Roger que recupera. Font de Bas, Ramon buscant l'Arnau. Ah, aquest rebot. Roger, velocitat. Ep. Ah, s'havia rebotat, busca, però no. Ens falta passar bé la pilota, ens falta passar molt bé la pilota. Mira que els entrenaments en fem un far. Francesc. Vinga, Christopher, anima't, va, que no passa res, va. Hem de recuperar la pilota. Jordi, que en té un que li fa dos com ell, i Marcel, quedant-se la pilota. Quedant-se molt bé la pilota. Martí, moja, perdem pilota ja aquí a la frontal. Aquí ens hem de plantejar més bé les sortides. Prendre decisions. I si acabem per davant, anem per davant. Vinga, Arnau, pressiona, se la queda, bona, dins l'àrea, perill, surt de porter, xut al cos, corna. Primera aproximació, bona, amb perill. Corna amb curt. Eric, no.
Ja perdem la pilota només de sortida de corna. Vinga, Eric, recupera, talla a banda. Vinga, pilota viva. Va, Roger. Vinga, pressionant amb la defensa. Christopher, vinga, qui pot arribar? A la rebella li passa la pilota per sota el peu. Vinga, recupera per això, la xafa. Se li queda el jugador de la Vinyó, la perd. Quan ja tenim un avantatge clar de buscant pilotes, no les podem regalar d'aquesta manera. Vinga, Martí amb el cap. Ramon, no ens hi girem. Va, Jordi. Interna, bé, ja dic, traiem pilota. Vinga, pilota un altre cop a la frontal. Jugada per la banda. Vinga, Francesc a terra. Ramon buscant l'Arnau en punta. Vinga, Roger, bona, ara podem sortir 3 contra 3. Bona, aviam cames. Avantatge pel porter. Bé, n'hem d'anar prenent i d'aquí n'hi han sortint fruits al llarg de la temporada. Vinga. Ja comencem a veure alguna cosa bona. Llarga per la pelota de Vinyó, Marcel amb tot l'avantatge. Jordi tirant pilota endavant, o Francesc o Mitjos, vinga bé. No ha passat, és que falta passar tot aquest pam. Pilota centrada, talla l'Eric, Martí per sobre, traiem la pilota dins l'àrea, Padell, xuten, arran de pal, treu a Jordi, la pilota es perdia per fora, però Jordi l'ha tocat, talla el Martí, ja assenyala una falta, que ha xiulat un xic tard. Hi ha jugadors que estan sols. Centre a l'esquena del Ramon. A la frontal. Fa el que vol aquest d'aquí, fa el que vol. Tot a l'interior de l'àrea, xuten i gol. 0-3, una jugada de falta, una pilota que no ha sortit rebutjada doncs, contundentment, és allò que diem contundentment, amb força en decisió, ens falta poder de defensa, creu-nos el que ho podem fer. Bé, el primer canvi, surt el Blat en lloc de Rebella. 0-3. Ara toca el Blat, Port Ramon, Blat, ens podem marxar amb la pilota. Ramon, hem de canviar de banda. Hem de desintoxicar. Pilota de zona de mitjos, Clavinyó. Mirem aquesta pilota. Aquesta pilota s'havia de treballar des de la delantera. Ja d'ataca, ataquen a dins l'àrea, Marcel. Agafant la pilota. Una pilota que s'havia de treballar d'aquí a la meva posició. Una pilota que hem de pressionar des de la delantera a la mitja per treballar i recuperar pilotes. Pilota a la banda de la Vinyó. Vinga, recupera el Roger, se la queda, un contra un. Un contra un, Roger. Baixa 3 de l'Avinyó, s'emporten la pilota, Francesc, no, guanya l'Avinyó la posició, a córrer, talla Moja, se li aixeca la pilota, vot, surt el Marcel, ai, amb el cap, m'ho havia agafat amb les mans, però no devia estar segur si era dins o fora de l'àrea. Va Martí, va fort, Moja, fora de la pilota, fuixeta, fora. Pilota viva, va de la pilota el Martí, busca qui passar, Joan per la banda, va Ramon, la posició de terra no et pot fer mal, obstrucció, no pita res, juga el Martí,
La pilota, doncs, amb un bon neutral, que la Vinyó ha cedit al Navàs. Però si estàvem en aquesta posició, per què no es deixa la pilota en aquesta posició, pregunto. Pilota per l'Arnau, un contra un encara, pilota llarga, avantatge pel porter. Allarga la pilota per la banda del Martí, va directament a fora. Treu el Moja de banda. Blat. Francesc, vinga al mig, avançant, pilota bona pel Christopher. Iga. Ens ha faltat una passa per agafar l'avantatge davant de defensa. Treu el Blat per Roger. Roger talla en els peus de la defensa. Novament, una pilota als peus de l'Arnau. Obre pel Martí, vinga Martí, pot fer banda. Bé, centra. Rebota la panxa, Moja. Bé, Moja, molt bé, Moja. Ei! Avançar 4 metres la posició. Talla el Roger, Martí, vinga, Francesc, té el Christopher davant. Mirem, mirem. Perd la pilota, recupera el Roger. Bon Martí, Francesc, Roger, ara. Ara, ara sí. Vinga, va, va Jordi, va Jordi, va Jordi, va Jordi. A les mans, bona jugada del Navàs. Bona jugada del Navàs. Ja ho sentíeu amb els aplaudiments. Doncs que animem si juguem bé. Amb 4 tocs ja hem pogut fer molt perill. Vinga, Roger. Cau a terra, cau a terra. I ara pita falta a favor de Navàs. Bé, se treu la falta. Però de l'Eric. Buscant. Massal, Massal. Se li escapa la pilota per sobre la porteria. Servei de porteria. Amb curt, pressiona el Roger. Pilota de zona de mitjos, bé surten bé. Avançant pilota. Ei, cau. Encara amb el porter, amb el Marcel, aguanta. Toca, molt bé Marcel, molt bé Marcel. Traient la punta del peu l'última hora i tirant la pilota a corna. I els aplaudiments. I aquí l'àrbit doncs, s'ha equivocat. És un corna, però d'un servei de porteria. Blat, Jordi, Blat. Vinga, Blat, vinga. Va, Jordi, tornem a recuperar aquesta pilota. A la frontal, Pol Avinyó, talla el Martí. Va, Arnau. Vinga, Ramon, aguanta el tipus. Pilota al fons per la banda, centre, Moja, corna. Vinga, falta un o dos minuts. Primer pal, Marcel. I el Francesc que ha tret la pilota de dins la porteria, que ja estava cantat això. La pilota del Marcel ja no podia fer res, però mira, un jugador de Navàs ha sortit de sota els pals, i ha tret la pilota de sota línies, i ha tret la pilota de dins la porteria que entrava. Vinga, Blat, lluitant per la pilota, per Ramon, aguanta-la, Francesc, se li escapa, se la recupera, s'endú, busca la banda. Francesc a terra, lluitant. Roger, fora de joc, no pita. Surt el porter. Eric, que se li escapa la pilota. Surt el Marcel, tallant. Molt bé, Marcel, molt bé, molt bé. Molt bé, Marcel. Com ha canviat aquest xicot amb d'un parell de temporades. Com ha canviat positivament. Pilota amb el Blat, de cap. Vinga, aquesta pilota dividida. Cau un dos on no vas a terra, s'han fet mal. Hi ha l'àrbit xula. Bé, es poden recuperar, doncs, els jugadors d'on Navàs, que havien xocat a terra. El xoc han anat a terra. I continuem de seguida i deu estar a punt d'anar a la mitja part. D'un bot, surt l'Avinyó, xuta a banda. Es treu de banda, perdem la pilota. Talla el Ramon, avançant
pilota endavant, zona de mitjos, obrint l'Avinyó. Va Moja, va Moja, cos i ànim aquí. Tallant pilota, lluitant, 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 que és com s'ha de fer. Roger, va Roger. Ramon, més cos. Ramon, més cos, no t'ho pensis dos cops. Si tu penses que quedes clavat, no recuperem. Pilota per l'Avinyó, per la banda dreta. Aguanta Moja. Pilota dins l'àrea. Fica el peu l'Eric. Vinga, aguantem, xuta a les mans del Marcel. Bé, Marcel, bé, Marcel. Que xut. Que no pot anar ben dirigit per Jordi. Vinga, Christopher. Va, Francesc. Per Roger, quin canvi de peu. Recupera l'Avinyó, obrint pel porter. I aquí, doncs, mitja part, 0-3 al marcador. Bé, doncs, ja queda l'àrbitre al terreny de joc. És l'únic que faltava, inici de la segona part, amb el resultat, doncs, 0-3 per l'Avinyó. En aquest moment ha sortit el Oriol Costa. El deix avançar en posicions a mitjos. Recupera el francès. El Jordi té l'Oriol a davant. Passa fluix. Talla l'Eric. Vinga Martí. L'Oriol, el Roger. Bona, bona. Vinga l'Oriol. El peu per sota la... Hem de baixar més el peu. Com ens pot passar el peu per sota, o la pilota per sota el peu? Pilota llarga. L'Òscar, surt l'Arnau. Ep! Primera caiguda. El jugador, doncs, no ha saltat per sobre i l'Arnau s'ha tirat i ha sortit perjudicat. Bé, s'ha pogut recuperar i seguim. Xuta l'Eric directament amb el blat. Eric novament des de la central. El Jordi, que l'Oriol a davant, s'hi ofereix. Control. Bé, Oriol. Bona, bona. Agafa la pilota a l'Avinyó, banda. Bé, doncs, força públic, si més no, molts pares i familiars. Ramon pel blat, pel francès, vinga, gira. El Roger agafa la pilota. Molt bé, pel Martí, va Martí. L'agafa, no l'agafa. Talla l'Avinyó, banda. Hem tret un fora de banda. Pilota al pit. Martí, Roger. Banda novament pel Navàs. Torna a treure el Martí, el francès, mig cau. Xuta, agafa el pilota Roger a la frontal, en pot encarar, vinga Oriol, va Oriol, va Oriol, va Oriol! Gol, gol, no, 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 arran de pal, arran de pal, arran de pal, arran de pal. Una ocasió que ha sortit del no res, amb un perill intens sobre la porteria de l'Avinyó que no hem pogut transformar. Quina mala sort. Ai, que ens falta aquella sort dels campions. Pilota al primer pal, Oriol deixa passar, Jordi! I a les mans del porter. Bé, doncs una bona aproximació ara del Navàs. Vinga, va Oriol, va Oriol, va Oriol, va Oriol, un altre cop, un altre cop, un altre cop, una altra oportunitat. Una altra oportunitat.
En aquest minut hem fet més oportunitats intensives davant de porteria que en tota la mitja part. Jordi, parant pilota per l'Eric. Eric Ramon, girant. Més ràpid, el passe més ràpid. Pilota llarga. 3 de la Via, ai, 3 de l'Avinyó. Ai, Òscar, aquesta pilota. Eric, ja que ven a fora. Banda per l'Avinyó. Banda novament. Francesc a terra, banda. De Martí amb el cap, plat, Martí. Vigila Oriol. No vigila la línia de l'últim defensa. I banda pel Navàs. Treu l'Òscar, que també ha sortit ara de la segona part. Ramon amb el cap, amb peus a l'Avinyó, des de la frontal, entren, no ho podem deixar entrar, pilota al pal, centren, Jordi remunxant la pilota, corna. Uf. Queda un de sol que va pel segon pal. I ja dic que treu la pilota des de la defensa. Va Òscar, valent. Agafa la seva posició. El Jordi lluitant un contra un, passa la pilota. Pilota a terra, Ramon. Servei de porteria. No, Artés. Sí, el centre i rematant pal i gol, un centre perfectament de darrere davant els l'Avinyó, lliure de marcatge, 0-4. Vinga, recordem doncs que és el primer any d'aquest equip, o la molta part de primer any de jugadors, i d'aquí la diferència. És el primer any doncs aquest de transició, d'acoplament. Un passe fluix del Ramon sobre l'Eric, Eric, que amaga, va Ramon, fiqui el peu, a terra no, xutant. Blat fora. Ara sí que és corna. Doncs un corna que nosaltres no el donaven, l'àrbit sí, i ha sigut doncs el 0-4. Aviam si hi ha una mica més intensitat a l'hora de marcar. Hi ha jugadors que queden una miqueta lliures, de darrere davant. Anem per darrere del jugador. No podem entrar per darrere del jugador. És que no podem anar per darrere del jugador, se li pot anar per davant. Pilota fora de joc. L'àrbit no pita res i pita gol. Demanem. Era falta el porter! Els jugadors insisteixen, l'àrbit està indecis, però dona el 0-5, Veiem que aquí pot estar desencertat l'àrbit. Dues indecisions de l'àrbit, o dues senyalitzacions al nostre parer bastant rares, doncs dona l'avantatge amb dos gols a l'Avinyó. Bé, 0-5. Doncs la superioritat de l'Avinyó ho demostra. El Jordi. L'Eric al centre. No, Eric, hem d'aixecar el cap. Vinga, recuperem. Xuten, Arnau, corna. Arnau volant, buscant la pilota. Corna. Ara hi ha una mica més intensitat, ho hem vist, a la defensa. Fora de joc! Ara sí, senyala fora de joc. Ens ha sentit i ho ha assenyalat. Pilota que fica la dic, amb servei. En curt, talla l'Avinyó. No hi entrem, xuta en mans de l'Arnau. No cal que hi entrem, ens ho hem de mirar de ben lluny, que el jugador tingui temps de pensar, rumiar i xutar. És el que no ha de fer mai, donar temps. Va, Ramon, fort. Blat, fort, Blat. Pilota que passa per sota les cames.
Albiol. No! Cap. Veiem una bona indecisió amb l'àrbitre, l'ha d'assenyalar. I ataca de l'Avinyó. I xuta, i l'Eric que treu la pilota quan anava ja dintre els tres pals. Treuen el corna, xuta i gol. Lliure de marcatge totalment. 0-6. Vinga, 0-6. Doncs també hi ha molta diferència amb el físic, amb el nivell. Pilota endarrere per Roger, per Jordi. Vinga, l'Oriol. Va, l'Oriol agafa la pilota. Pilota de córrer Roger. Cremant tot l'Oriol, que la talla, que la pilota li passa entremig de les cames, no m'ho explico. Ramon que recupera, avança pilota per Roger. Va, l'Oriol. Cau a terra, banda. Pilota a la banda. Pilota cau a dins l'àrea. Corna. Corna pel Navàs. Treu el corna a l'Eri, que aviam com ho soluciona el Navàs aquest corna. El primer pal. Doncs la pilota no passa del primer pal. Va Blat. Ei! Tira't a terra, Blat. I talla l'Òscar. Ja quedava, doncs, dos a l'Avinyó, a punt de quedar-se davant de porteria. Falta, Obanda, pel Navàs. Doncs falta, trobarà el Martí. No, l'Eric. Senyala la posició de barrera de l'àrbit. Jugadors del Navàs, tots a la frontal. Surten tots a l'àrea per quedar fora de joc. Vinga, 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 a les mans del porter! A les mans del porter, sense rebuig. Avança en pilota, podríem dir fora de joc. Ei, que corre. Cau a terra. Continua de l'Avinyó, pilota a la frontal, que xuta de ple, i a l'Arsnau, que escapa la pilota, malauradament queda morta. Els jugadors de l'Avinyó, doncs, que estan per la feina, rematen a ple a porteria, 0-7. Vinga, 0-7. Treu la pilota per Roger, per Ramon a darrere, per l'Òscar. El Martí, Francesc, Martí, busca pilota a l'atac a l'Arnau. Sona de mitjos, pilota que se l'endú l'Avinyó, Òscar, vinga Òscar. Va Ramon al peu, guanya la posició a l'Avinyó. Que no hi entra ningú. Òscar, es desequilibra, centre xut, per sobre el travesser. Pilota llarga. Que tallen, xuten, buscant el pal, i l'Arnau agafant la pilota. Pilota llarga, mig camp, el francès no el controla, Eric buscant pilota llarga, rebota, vinga Blat, vinga Blat, vinga Blat. Manta pal. L'Avinyó. Vinga, Francesc. Fora. Torna a treure l'Eric de servei de porteria. Buscant el Jordi. Directament a fora. Sigue! Falta. Però la falta l'Eric. Va, Eric, va, Eric. Crida el Francesc, crida. Pilota, en lloc de ningú. Agafa l'Avinyó. Pilota
Va Martí, la llunya, talla el francès al mig, l'endú. Treu la pilota uns metres endavant. Ojo, Jordi. Vinga, pilota llarga, però agafa l'Avinyó. Vinga, Roger, cau a terra. I ha d'assenyalar una falta a favor del Navàs. El control, doncs, ha assenyalat falta. Podria haver deixat sense assenyalar res. Torna a xutar l'Eric. A la frontal, els jugadors. Busca per sobre la, el primer sí, però el segon no. Des de darrere, talla a banda. Arrissen. Contraatac, Eric. Últim jugador, Blat, obren més. La tira endavant, talla l'Avinyó. És allò que passa, que la pilota s'allunya, però no tenim la fortuna, la sort. Òscar al costat del jugador de l'Avinyó, que guanya per cames. Tancada el porter, xuta. Desvia la pilota a l'Arnau, treu a Jordi. Per la banda, pot recuperar el Martí. Massa. I com tampoc l'ha pogut recuperar. També anava molt forta i el Martí de molt lluny. Banda per l'Avinyó. Talla l'Òscar, la llunya, buscant l'Arnau, Roger. Jordi, la xafa, Blat, l'Oriol, però no... Sí, el repot, la pot agafar, pel Jordi, pel Francesc. Busca, però no arriba. Pot recuperar, toca la pilota i assenyala falta a favor del Navàs. Hi ha decisions que a vegades no les entenem. Xuta de l'Eric novament. Buscant l'Arnau. La toca, xuta, però molt suaument. Al costat de la porteria. Es fan efectiu després dels canvis. Servei de porteria, un xut superfort. Doncs la pilota arribant de porter a porter. Va del Francesc al mig, pel Martí. Francesc, bona, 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 bona. Vinga, Ernest, cames, cames. Queies cames, Ernest, aquesta punta de velocitat. L'hem de millorar, s'ha de millorar això. Cada setmana ens passa el mateix. Se'ns talla el jugador a la defensa. Trobar davant del Navàs. I corna. Treu en curt, el corna, pel Martí. Amaga, centra. Rebutja la defensa. Recupera l'Eric, s'ha de girar, per Ramon. Toca ja la defensa i a córrer. Vinga, Blat. Qui entra, qui li entra un, que li entri un. Eric endarrere. Blat la toca. La frontal xuta, rebota a l'esquena del Blat. Un xutal a les mans de l'Arnau. Hem col·locat l'Arnau, passa en curt pel Martí. Roger, que està buscant el Martí, aquí va la pilota, Pol Ernest, l'aguanta, juga i talla la defensa. I a més s'ha de ser letal un contra un. Vinga, Òscar, que la penja, buscant el deig, aquests jugadors, i banda. Jordi que la centra. Vinga, aquest rebot aquí. Martí que lluita. L'avantatge per l'Avinyó.
Òscar, que ja ha d'arribar primer. I talla la pilota, no pot... Ah, va, Ramon, comencem. Vinga, internada per Jordi, la pada. Surt el porter i atrapa. I de... Corna, diu l'àrbit. Diu corna. Des d'aquí no hem pogut apreciar si ha sortit o no. Roger, que ve el primer pal, canvia. Francesc, que s'ofereix un curt. Centre, Roger, va, que l'hem d'empalmar, va, ni així. I l'àrbit fa mitja hora que aixeca la mà. Ni l'Ernest ni l'Oriol en fa de joc. Dos, tres minuts. Pilota llarga. Talla l'Òscar Riada pel Eric. Eric, no t'encantis, ja t'ha encantat. Ens han pres la cartera. Pilota per l'Òscar, la deixa passar pel Arnau. Pilota pel Martí. Vinga, aquesta pilota, Ernest. Vinga, va. Massa llarga. Vinga, ja n'aprendrem ja. De mica en mica n'hem d'aprendre. Vinga, nous canvis pel Navàs, Ordecar. I pilota en joc. Roger, que se li escapa a banda. Porter que se li escapa, Oriol. Penal! Penal, ara sí, penal. Penal. Bé, aquesta decisió sí que creiem que l'ha encertat, el penal. Si més no, tothom ho ha vist. I si no li han recordat amb l'àrbit, amb els crits dels seguidors. Bé, tot a punt. Xuta del Martí. Martí davant de la pilota. Xuta i gol. Arran de pedar-lo al porter, però bé, maquillem el resultat. 1-7. Si més no, 1-1. Això suma. Canvis a les files de l'Avinyó. I 1-7 al marcador a favor de l'Avinyó. Vinga, això serveixi per espodonar una mica els jugadors de Navàs. Banda. Pablat, oi, quin semifallo, Jordi. Per Roger, però talla l'Avinyó. Pilota llarga, a l'interior, surt l'Arnau, atrapa. Per la banda esquerra, pel Martí. Martí, darrere, Òscar, no t'encantis, Òscar. Vigilem això, que no podem sortejar les pilotes aquí a mig camp, entregant-les amb el que ens costa de tenir-la. Pilota per l'Avinyó. Vinga, Òscar, tornem-hi. Francesc amaga, l'agafa. Roger, que s'escapa, dóna-la. Bé, Martí, bona, no hi ha fora de joc. Roger, que la para, es cruza, falta. Falta grossa. I ensenyar la primera targeta. Bé, doncs novament l'Eric a punt de xutar la falta. Diríem que s'havia de, segons el meu parer, personalment, s'havia de canviar una mica els xutadors, que tots tinguin oportunitat de xutar o d'aprendre a xutar. Bé, col·loca barrera a l'Avinyó, xuta l'Eric, per sobre la barrera, buscant el pal, buscant la creueta, però el porter l'ha atrapat. Bon xut.
a Jordi tocant pilota. Pilota llarga, pilota llarga, que passa, que passa, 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 l'Arnau i l'atrapa. Pilota al mig, para el francès. Pol Martí, on són? Pilota viva. Ja, vinga. Arrissant, xutant, Vinyó traient pilota, Eric des de darrere, l'Ernest, però amago cap, si ha d'anar amb decisió. Si l'hem de tocar amb el cap, la toquem, i si no, esperem que faci el bot i el contrem la pilota. Bé, Òscar, errada, llargant pilota, l'avantatge per la Vinyó, xuten, directament a fora. Vinga, pilota en interna, Ernest, molt cos. A Eric, busca un xut llarg, desviat fora. Pilota llarga, contractat a l'Avinyó, se li cruza l'Eric, surt l'Arnau. Si més no, doncs... Òscar, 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 sisplau! No ho podem regalar, no ho podem regalar, això, Òscar. 0-8. Vinga, anem de prendre, Òscar. Aquestes pilotes, si més no, a la banda, on sigui, xutar fort, escarressant-s'hi, concentrats, està concentrat. El desavantatge, doncs, de ser defensa és que te la jugues davant de... Hi ha aquest últim quasi jugador, excepte del porter, que si hi ha un error, doncs, i aquí s'acaba el partit. Amb el resultat de 0-8, doncs gaire res més per explicar, sinó treballar, treballar i treballar per tal de poder aconseguir algun bon resultat. Des de la propera setmana, doncs inici de Lliga, recordem que ha començat la setmana que ve, després la setmana llarga. Des de la propera, Jaume Vila per Canal N.